partit de pretemporada, sisè ja, sis gols també en aquesta pretemporada. Sensacions? Bueno, ara lo important de la pretemporada és agafar conceptes que vols cos tècnic, agafar minuts, agafar sensacions, i estem amb això. El més important també és començar a agafar resultats, començar a agafar la dinàmica, i així poder començar a seguir de la millor manera. Però tu coneixes vos, no? Al final, el primer gol, aquell centre lateral d'en Forni, sabia que estava allà, el segon després un altre centre lateral, en Tobar és la referència, d'alt? Sí, bueno, sempre el xerrant, en Forni, sempre que té, amb el centre que té, sempre hem d'estar dins l'àrea, com més jugador estiguem allà dins millor, i bueno, a poc anem agafant conceptes. Ara queda un partit abans que comenci la temporada contra l'Andratx aquest dissabte. Imagina que també això, no? Seguir sumant minuts, seguir coneixent vos, perquè això ja d'aquí a res ja comença el bo. Sí, sí, el darrer partit, acabar amb les millors sensacions possibles per començar a seguir amb bona dinàmica. I res, ho esperem a tots dissabte aquí i sobretot la setmana que ve ja que comença el bo. Haurà algun gol per la temporada. Sí, sí, sí. Vinga, gràcies. Gràcies.